Sempre és un plaer venir aquí a Olot I perquè és com... forma part de la meva vida, per tant, és com està la meva ciutat, la millor vegada. Aleshores, abans el company ha dit, bueno, ara ve el bo, no? Jo crec que el bo avui és saber la notícia que s'ha creat aquesta coordinadora, penso jo. El bo I l'interessant, el que jo pugui dir, interessant o no, això és relatiu, però el que sí molt positiu per mi I per la societat és que hi hagi aquesta unió de la gent, de les entitats, de les organitzacions, perquè avui és la nostra salvació, taula de salvació, o sigui, la unitat. Si no ens unim, no farem res. Per tant, us felicito, celebro la coordinadora d'aquesta I que compteu amb mi I que tingueu molt bon treball perquè fa falta. Bé, aviam, jo em vau demanar parlar del tema de la desobediència civil, però abans faré un... no funciona tècnicament, m'heu de disculpar, no sé, funciona tècnicament les diapositives, però bueno, és igual, no heu d'aguantar la meva cara. Aleshores, primer, ens situem. En el context en què estem actualment ara, fa molts anys no ens haguéssim pensat que hauríem de carregar tintes I fer exèrcits de persones per defensar una cosa que ja hauria d'haver estat superada milers de vegades teòricament, que és la defensa dels drets humans. Els drets humans que amb una declaració després de la Segona Guerra Mundial, els estats que es van reunir ple de remordiments I de moltes coses, van dir, va, fem una declaració dels drets humans perquè no es repeteixi mai més aquesta catàstrofe de la Guerra Mundial I l'any 48 doncs van reunir-se I van fer la declaració que per cert fa poc que s'ha mort l'últim d'aquells personatges que va estar a la declaració que és l'Stephen Hartzell, que és aquest avi que ha escrit aquest llibre que ha sigut best-seller Indigneus, un llibre petit. Bé, doncs aleshores nosaltres, bueno, no ens pensàvem que pensàvem que, veure, la gent es pensava que després de la catàstrofe de la Segona Guerra Mundial els drets humans, la societat I la humanitat s'adreçaria una mica. Doncs no, la societat no s'ha adreçat, ho hem oblidat ràpidament, es va fer una declaració de drets humans, els països van signar-la, a partir d'aquella declaració han hagut altres declaracions, convenis, convencions, milers de declaracions, lletra, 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 per arribar al dia d'avui, 31 de maig del 2013, que veiem I analitzem que la societat està bastant endarrerida, en quant a la... en quant, com diu l'Eudald Carbonell, aquest fenomen de l'antropologia catalana, l'Eudald Carbonell, que us el recomano, ell que s'ha passat la vida estudiant fòssils, ossos, coves, en fi, tota la història de l'ésser humà, finalment, una de les coses que diu, després d'haver estudiat els orígens de l'ésser humà, diu, ara, ja tenim un problema bastant greu. L'ésser humà ha avançat moltíssim tècnicament, tecnològicament, una passada, però en canvi humanament, intel·lectualment, doncs està molt endarrerit. Llavors hi ha una fase molt gran en aquests moments d'intel·lectualitat, humanitat, amb tecnologia, avenços científics. Com s'ha d'arreglar això? Doncs bueno, una de les coses que s'hauria de fer és que tota aquesta tecnologia, avenços I tal, se socialitzessin I l'ésser humà, la humanitat sencera, doncs se'n beneficiés d'això. I no se'n beneficiessin uns quants, o els de sempre. Bueno, aquesta és una història que jo he entrevessat ràpidament, que ja veieu que... no és que sigui pessimista, és que jo crec que hem d'entrar a sac I analitzar. Ara estem en una època de reflexió, d'anàlisi. Però reflexió I anàlisi actiu, no de bar, d'anar al bar I dir, hosti, quina merda, aquests dats pel sac del govern, no sé què, no, això no ens serveix ja. Ens serveix una reflexió crítica
seriosa, madura per anar a l'activitat, o sigui, per anar al que ara parlarem. No? O sigui, fem un repàs de la vulneració dels drets humans en el món, dels 30 articles que hi ha a la vulneració dels drets humans, tots es vulneren, i es vulneren a tot arreu. O sigui, no hi ha ningú en aquest món, en aquest moment de la humanitat, que es lliuri, ni a cap govern del món que es lliuri de la vulneració dels drets humans. Però per simplificar i anar al gra, actualment hi ha la vulneració del que se'n diu els drets econòmics i socials. Històricament, quan parlàvem de drets, s'ha parlat molt més de drets civils i polítics. Dret a la llibertat, dret a anar a votar, dret a la llibertat d'expressió, dret a formar un partit polític, un sindicat, tots els civils i polítics que van, sí, tant, hi ha problema, vull dir, aquests drets els tindreu i cap problema, això és la societat democràtica. Ara, quan hem sentit que parlar dels anomenats drets econòmics i socials, que fa referència a el dret a l'alimentació, el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge, uf, això ja és un altre tema. Ostres, això són diners, això costa, són drets que costen diners. Què vol dir costen diners? Són drets tant o més importants que els altres, per tant, hem d'intentar complir-los, no? I aquí estem en aquests moments, en un moment en el qual tots aquests drets econòmics i socials, a través del que se'n diu les retallades, que són el que ens afecten directament, doncs estan vulnerats. Vulnerats però d'una forma més greu del que ens pensem tots plegats. Només cal que, bueno, sempre vaig acompanyat de llibres, no us espanteu que no es faré llegir cap llibre, simplement és per anar a il·lustrar, si algú està interessat després, que va molt bé la lectura per la reflexió, diguéssim. No? Tots els informes que mirem actualment de la situació de la societat ens diu que, bueno, hi ha uns nivells d'augment esgarrifós de la pobresa, integral, la pobresa integral, des de la pèrdua de l'habitatge, la pèrdua de lloc de treball, la pèrdua de la salut, la pèrdua de tots els drets fonamentals aquests. Però bueno, tot això es va tapant perquè clar, no interessa que surti, però la realitat és que existeix i de forma preocupant. Jo ho resumeixo amb un dret, que aquest que ens hem de ficar al cap, com un dret que integra tots els altres, que aquest és el que hem de posar com a bandera. O sigui, jo no crec en les banderes de partits polítics, ni banderes de... Jo crec que hi ha una sola bandera, que és la unitat, però ara hem d'afegir una bandera que és la de la dignitat. O sigui, la dignitat humana està trepitjada. Trepitjada i, a més, de forma inconscient, no ens n'adonem que ens la trepitgen. I aleshores, escolta, aquí hem d'aixecar-nos i dir, ei, i la dignitat d'una persona? Com es mesura la dignitat d'una persona? O sigui, hem de seguir aguantant notícies dels diaris en el qual ens diu que el sistema fiscal que tenim accentua les desigualtats socials i que els paradisos fiscals és la vergonya de la nostra societat i no dir res, Per exemple, un exemple més. Per tant, la dignitat que engloba els altres drets, per mi és fonamental. I hem de situar, per mi seria el punt en comú que ens hauria d'unir en aquests moments, lluitar per la nostra dignitat. Perquè, aviam, no us creieu el que us diuen, els drets, no és una cosa que està allà dalt i que diu, i hi ha un senyor o una senyora i diu, bueno, va, ara us donaré el dret aquest. Això no funciona així. Els drets, històricament, es conquesten. O sigui, el poble, els ciutadans han conquerit els drets. Si no, no hi ha drets. Per tant, fiquem-nos al cap que els drets humans és un tema que s'ha de conquerir, i els hem de conquerir. Per tant, no esperem que vingui algú, ni el que parlarem després, que és el Gandhi, un altre Gandhi, per exemple,
No, no vindrà ningú a donar-nos els drets, els haurem de lluitar. Val? I aleshores, tenint això clar, que hem de lluitar, aleshores hem de veure quina és la forma, com ho fem, no? Perquè en aquests moments hi ha molt, hi ha molta informació, molta situació de en fi, què fem, què deixem de fer, que anem amb aquell, no que anem a l'altre, hi ha una certa confusió i també hi ha una perplexitat que es manifesta en els bars és el camí a la nostra societat, els bars reflexen molt bé la societat com està, o sigui, anar a un bar i observar durant una bona estona i anar en diferents, vas veient com s'és l'estat d'ànim de les persones, no? Dic bar, pot dir altres llocs, en llocs tancats, llocs íntims. Aleshores, hi ha una perplexitat, una confusió, un cabreig, una indignació, un malestar, un patiment invisibilitzat totalment, evidentment, aquest patiment, perquè la gent va passant com pot. En aquests moments, nosaltres no hem tingut mai el que s'anomena l'estat del benestar, que han tingut els països del nord d'Europa, que ja ha caigut també, està caient. Aquest estat del benestar que deia que en Pujol ja ens deia fa 30 anys que volia que una Catalunya com Suècia i com això ja està desmuntat sense haver-hi arribat. Vull dir que no hi hem arribat mai i ara ja serà impossible per la via que evidentment es plantejava en aquell moment, perquè no sé si ho heu vist, però a Estocolm en aquests moments, a Suècia, hi ha una crispació important en el carrer, hi ha molts merders, perquè també hi ha la xispa que ja ha començat a saltar. Aquesta xispa anirà saltant, sens dubte, perquè la gent va aguantant, però arriba un moment que la cosa ja no pot aguantar més. Aleshores, estem en aquesta situació que deia de confusió, perplexitat, amb l'altra frase que es diu molt al carrer és però què fa la gent? Que no fem res, o sigui, estem fotuts, no, cada dia no, vull dir, tinc els meus fills a l'atur, jo estic a l'atur, hi ha moltíssima gent que viu gràcies a la pensió dels avis, que la pensió en aquests moments és com un d'allò de salvació, com la salvació de moltes famílies, en fi. Però no fa res la gent, no fa res, o sigui, no es mobilitza, què fem? Aviam, això és cert relativament. Sí que hi ha mobilització, després en parlem d'exemples concrets, per exemple, ara n'acabem de veure un, aquí hi ha gent a Olot, per exemple, que s'està mobilitzant, com els que formeu part de la coordinadora, i molts més grups, però això encara no és suficient, això encara és un reflex petit per el que hauria de ser. Bé, anem per parts. Bé, què hem de fer doncs per recuperar aquesta dignitat d'una forma efectiva? O sigui, no desanimar-nos a més i agafar un camí de construcció passiu. Perquè el camí que hem d'agafar, penso jo, és el meu, és, després en el debat doncs, podeu rebatre amb tot el que vulgueu, però jo penso que el camí que hem d'agafar és un camí de construcció. I aquesta crisi econòmica que se'ns ha, que ens està plantejant, que aquesta, per exemple, aquesta tarda el ministre d'Economia del govern de Madrid està a Sitges i acaba de dir, mentre pujava ho he sentit per la ràdio, acaba de dir, sense dir-ho, que hi ha uns brots verds. O sigui, tornem amb la maia dels brots verds, que d'aquí un any, diu, estarem en condicions ja de crear ocupació, d'aixecar la crisi, bueno, això és la gran farsa. O sigui, aquí ni brots verds ni tonteries. O sigui, això és per mantenir el personal distret, no? I ara hi ha aquest focus de Sitges, que és, si us fixeu, quan ha remès el Centre d'Economia de Barcelona, és un centre de poder molt, molt, molt fort, perquè aquí passen tots i totes.
bé, demà ve el Rajoy, o sigui, tots passen per la pantalla aquesta del Cercle d'Economia de Sitges amb el discurs preparat del que s'ha de dir al personal. No, no d'explicar la veritat, no? Què toca dir? Ah, toca dir això, vale. I demà hi haurà el conseller d'Economia, el Rajoy, etc. I tots diuen el que toca dir al personal perquè el personal estigui tranquil. Però el personal no és tonto, nosaltres no som tontos ni tontes. Tenim dignitat i hem de lluitar per ella i hem de saber veure la realitat quina és, reflexionar i actuar. Aleshores, entrant ja en el que havíem dit de parlar avui, el tema de la desobediència civil com una via de treball, bueno, això us volia dir, exacte, jo crec que la via alternativa no passa en aquests moments, això és la meva opinió, no passa en aquests moments per cap de les institucions que ja tenim democràtiques o pseudodemocràtiques que han fracassat i que estan fent aigües per tot arreu. Per tant, la via nova s'ha de construir. I s'ha de construir en base, perquè clar, desenganyem-nos, hi ha molta literatura ara que especialitzada que comença a parlar, estem en una nova realitat. O sigui, això no és una crisi econòmica de dir, bueno, esto sí, un par d'anys més i quan suba la bolsa i se creen 4 puestos de trabajo, esto se habrá acabado. Estem en un canvi de sistema, un canvi important de sistema, res tornarà a ser com abans, haurem de canviar moltes coses i encara estem per veure moltes d'altres. Per tant, ens hem d'anar mentalitzant que estem en un canvi de cicle important, el sistema aquest capitalista ha tibat de la corda al màxim, perquè ells, el sistema sempre ha anat experimentant, vinga va, experimentem, perquè és la seva, el seu sino és aquest, experimentar. Nosaltres som els factors que ens té sempre al seu abast per anar experimentant. L'últim experiment d'aquest estat espanyol ha sigut el de la bombolla immobiliària, que ja sabem com ha esclatat, no? O sigui, amb quantitat de gent perdent el seu habitatge gràcies a la bombolla financera, bancària i gràcies a una cosa que s'explica poc però que hem d'anar fins a l'engany després de la dictadura, l'engany d'aquell període que em van anomenar transició democràtica. Aquell període es va iniciar ja un engany i concretament amb el tema del, parlant de drets, del dret de l'habitatge, i mires la història, perquè és molt important no oblidar la història i repassar i tal, les lleis que ja van començar a prefabricar els primers governs democràtics de l'estat espanyol anaven per convertir l'habitatge en aquest país com un element de mercancia, o sigui, com un element de... O sigui, no com un dret, l'habitatge no com un dret, sinó com un element de mercadeig. Aquí, a diferència dels països europeus, al nord, que es promocionava l'habitatge de lloguer, aquí no, aquí es promocionava l'habitatge de propietat i el que no podia, tenia una hipoteca al banc, amb moltes facilitats, el banc te les posava totes, però evidentment enganyant-te amb uns contractes d'hipoteca que ara surt plens de clàusules abusives i il·legals, però bueno, no passa res a comprar habitatges. Bueno, doncs, això és un exemple dels experiments del sistema que va tibant de la corda, va tibant de la corda i fins que li explota la bombolla i després, bueno, doncs tornem. Ara estem en període de tornar a començar. Si aquesta ha explotat, ara hem de tornar al camí i tornar a iniciar. Doncs no senyor, ara no. O sigui, no hem de deixar que el sistema torni a construir ells sobre els nostres cadàvers, per dir d'alguna manera, tornar a construir una altra cosa. Hem de ser nosaltres els que hem de construir una opció nova. O sigui, ara entra un període constructiu. Ara és la societat, nosaltres, els que hem de ser capaços de construir alternatives. Em vaig alegrar molt que existís
La proposta de la Forcades i del amic meu Arcadi, que bueno, és, com a mínim, no sé on arribarà, però com a mínim és llançar una proposta d'integració i de construcció que la, si, la podem, si la sabem aprofitar, doncs pot anar lluny. Si no, doncs bueno, ja en vindrà una altra, però la trobo molt interessant. Sembla que va venir aquí a Olot ja, no? Sí, a la Terrassa la presentem el dia 14, en procés constituent. Bé, això, hem de ser capaços de construir alternatives noves, hem de canviar el xis, o sigui, el vell ja està caduc, hem de saber reconèixer, vull dir, un parlament, i perdoneu la caricaturització, perquè és que em puc permetre caricaturitzar-ho, perquè és que és lamentable, no? Sí, clar, un parlament de representants directes que s'asseguren tenir un bar i un restaurant on puc beure gin tònics a 3,50 €, hosti, perdoneu per la caricaturització, però és que ja no puc més. Aleshores, les institucions són les que hi ha. El sistema ha arribat fins on hem d'arribar. I amb això no em carrego ni em vull carregar a persones que estan treballant dins del sistema i que per mi continuen sent honestes i honrades que les hi ha, que hi són. Ara, estan no es veuen amb prou de força interna o estan absorbides per unes dinàmiques que no són les encertades. Per tant, el que hem de fer en aquest procés de construcció és saber captar la gent que està a tot arreu i que està disposada, tant si estan dins del sistema com si estan fora, és igual, jo no sóc dels antisistema, dir, no, aquí hi ha una barrera i vosaltres sou els dolents i vosaltres sou els bons, no, aquí no hi ha ni bons ni dolents. Aquí estem parlant d'un sistema que s'ha acabat, s'ha de construir un altre. I entre tots i totes, això sí, tenim clar l'ètica, l'honestetat, una certa moral, o sigui, una cosa que s'ha perdut, que són no ja els drets humans, sinó els valors humans. S'han perdut els valors humans. Bé, la desobediència civil. Bueno, la història de la desobediència civil és molt llarga. També la trobem a la literatura, tots els llibres que vulgueu. Un dels pares, em diu, de la desobediència civil és el Gandhi. És interessant llegir el Gandhi. Però també ara es torna a ser de moda, torna a estar de moda, ja estima que no podem ensenyar-ho, però no us ho dic, que és un filòsof naturalista americà del segle XIX, que és en Thoreau. Thoreau era un home que en primera meitat del segle XIX als Estats Units va practicar la desobediència civil. I va dir, jo no pagaré impostos a un estat que permet l'esclavitud, que permet amb els meus diners fer guerres, conquerir, etc. I va deixar de pagar impostos. Una de les coses que va fer, a part d'escriure i anar a la presó, estar a la presó, etc. Thoreau, que ha deixat moltes coses escrites, ara es torna a recuperar la filosofia d'aquest home. Però no és l'únic, n'hi ha molts a la història, no només persones, sinó moviments. Aleshores, jo, per repassar així, també es diu, també hi ha persones que diuen, clar, si repassem la història veurem, jo què sé, el Sòcrates, per exemple, hi ha gent que diu que el Sòcrates, que us en recordeu que era un home que bueno, pues, anava per les places, pels llocs públics, explicant la seva filosofia de la vida amb els joves, sobretot amb els joves, i que, clar, no agradava al govern els parlaments que feia el Sòcrates i el van condemnar, fins que el van condemnar i el van matar, o sigui, el van executar. El Sòcrates també, hi ha teories que parlen d'en Sòcrates com un primer desobedient civil, etc. Els moviments, en podem trobar moltíssims, és que és bo recuperar-ho, perquè això ens animarà moltíssim. Des de les dones que van recuperar el seu dret a votar, les sufragistes, anomenades sufragistes, des de les lluites
a Llatinoamèrica. A Llatinoamèrica, que és el gran desconegut també, excepte excepcions, clar, Llatinoamèrica, excepte les excepcions que ens volen manipular, o sigui el Chávez, o si no sé qui, o si no sé quan, excepte aquestes manipulacions informatives, hi ha molt, passen moltes més coses a Llatinoamèrica, entre la població i dins dels països. Per tant, no ens deixem manipular i mirem què passa a Catalunya. Històricament, a Llatinoamèrica, que ha estat plagada de dictadors i tal, també hi ha hagut moviments interns anomenats de desobediència civil. No han sigut només moviments armats, que això també és el més conegut. Moviments armats, guerrilles, que si les FARC, que si la droga, sí, sí, tot això està bé. Però també, si rasquem a la història, trobem moviments de desobediència civil en les dictadures llatinoamericanes. Estats Units, el nostre amic de les lluites antiracistes, el... Luther King, gràcies. El Luther King. El Luther King era un pacifista, però era un tipus de pacifista que és curiós, llegiu Luther King, repassar Luther King, és molt interessant, perquè Luther King alternava l'acció amb l'efecte pacífic. O sigui, ell animava a que hi hagués accions més fortes, més contundents, però per fer respondre als poders. A la que responia, pum, es retirava. Jugava molt, des d'un punt de vista una mica perillós, jugava molt amb això. O sigui, com que el seguia moltíssima gent, doncs animava la gent a accions més contundents, però les perdava quan ell considerava que s'havia guanyat. Bueno, és interessant llegir aquest personatge i la que és molt coneguda, la Rosa Parks, que sigui aquesta dona que va aconseguir pues això, que es va pujar amb un autobús i el fet aquell que va de desobediència en el qual volíem fer aixecar, es va aixecar, en fi. Tots aquestes de les lluites antiracistes dels Estats Units també hi ha. Després, més endavant, hi havia tot el moviment pacifista conegut també dels anys 60, la guerra del Vietnam, també van créixer molts grups pacifistes. I a Europa també hi ha hagut intents de revoltes pacifistes històricament. Bueno, m'he deixat evidentment el Gandhi, que és un dels pares, però ja és la més coneguda, el Gandhi. Tampoc ara entrarem a el que feia en Gandhi, no? En Gandhi era l'extrem del moviment pacifista, o sigui, ell no creia absolutament en res amb cap acció violenta i portava les teories no violentes als extrems màxims. I bueno, la veritat és que els teòrics que han estudiat i que tornen també a escriure sobre aquest tema va aconseguir la independència de la Índia, és indiscutible. A quin preu? Un preu potser alt, perquè també va morir molta gent, però ell va ser el que va liderar la independència de la Índia i dels oprimits en un país tan complicat com la Índia, de les castes i d'una societat supercomplicada. Europa també. A Europa hi ha hagut moviments pacifistes. Bueno, per dir-ne un i el més propers, la guerra dels Balcans. Durant la guerra dels Balcans i tot aquell merder que vam tenir al centre d'Europa, hi van haver grups que van defensar defensaven dels dictadors del centre d'Europa d'una forma pacífica. La revolta taronja, si us en recordeu, etcètera, etcètera. Val? De gent, moltíssima gent al carrer. Però un altre exemple, i aquest llibre us el recomano, és aquest llibre es diu La guerrillers del teclat, és l'exemple de les, us en recordeu, fa molt poc, de les revolucions del nord d'Àfrica. Van sortir milers i milers de persones a Túnez, a Egipte, les revoltes
contra els dictadors del nord d'Àfrica, que va aconseguir tombar el Mubarak a Egipte, el de Túnez, Aquests moviments, aquest llibre ho explica molt bé, aquí s'ha introduït un element més ja en els moviments pacifistes, que és l'element de les noves tecnologies. O sigui, l'element ja no només els llibres es donen suport, o la paraula, sinó amb això. O sigui, això és una revolució important per les lluites de les persones. Ho va demostrar això, i aquest llibre explica com els activistes de la revolta van funcionar a través de les noves tecnologies, els blogaires que en deien, que tenien blogs que no paraven de blogs informàtics, d'inundar la gent amb informació, amb imatges, etc. I després el 15M nostre de fa 2 anys. 15M també ha sigut un exemple de moviment al carrer, però induït en molta part per les noves tecnologies, convocatòries a través de les xarxes, etc. Per no fer-me pesat, després i anar enfilant la directa, després en parlem entre tots i totes. Aviam, definicions de la desobediència civil n'hi ha moltes. La podem entendre cadascú de nosaltres de moltes maneres. Però una, abans d'entrar en definicions, el que hem de tenir clar és un concepte, que penso és important. Per això la gent tenim problemes amb això. Jo que vinc del món del dret, és xocant, però és així mateix. O sigui, una cosa és la legalitat i l'altra és la justícia. Perquè clar, el fàcil que et pots trobar és dir, ostres, però és que això, clar, és anar contra la llei. Bueno, però tu has analitzat si aquesta llei és justa o és una llei injusta. Clar, és que això és el que hem d'analitzar. No podem caure en l'error de que totes les lleis, perquè estiguin escrites per homes i dones, suposadament amb bona fe, siguin justes. No. Per tant, una cosa és la legalitat i l'altra és la justícia. Tenint en compte aquest concepte previ, la desobediència es pot definir de moltes maneres. Acte individual, que es generalitza i canvia la història, trencar la llei per raons de consciència, assumint el càstig o el que vingui, un acte d'individualisme per motius de consciència, però mai per raons personals, és un arma que tenen les societats democràtiques i és un repte que tenim que assumir les comunitats i tots els individus. Bueno, podríem trobar moltes definicions i cadascú de nosaltres segurament en trobaríem una, no? Però anem a... Bueno, quan he repassat els precursors de la desobediència, m'he deixat coses importants. Per exemple, tota la resistència al feixisme, al nazisme, a Alemanya, que aquí hi ha molta literatura, la gent que aguantava de forma, i aquí hi ha les històries de Dinamarca, si estudieu Dinamarca i Noruega, com aguantava la població civil de forma pacífica els moviments feixistes durant l'època feixista d'Europa. Són casos a estudiar, per si vols profundir en el tema de la desobediència civil. I aquí a l'estat espanyol m'he deixat també un d'històric que és el de la insubmissió militar, o sigui, del servei militar, el MOC, quan la gent va començar, quan encara era obligatori el servei militar, doncs aquests moviments pacífics que són també exemples de desobediència civil, no? Que van acabar trencant les lleis i fent el servei militar no obligatori. Bueno, anem ja a la realitat i tocar la realitat i acabem amb això. Què hi ha actualment que ens puguem agafar i que ens faci tenir esperança? Com deia abans, la coordinadora de Bosca d'Olot no és molt important i és un pas endavant. Hi ha moltes iniciatives en aquests moments endavant. Ara falta donar, penso, un pas endavant i dir
hem de treballar integralment, integralment, transversalment. O sigui, ja ha arribat el moment de que hem de trencar els xiringuitos. Ja, no, aquells són els objectors de consciència, aquells són els objectors fiscals, aquells són els de la plataforma d'afectats per la hipoteca, aquells són els de... Això s'ha d'acabar. O sigui, hem d'aconseguir treballar conjuntament. Hem de saber trobar espais de trobada en el qual puguem treballar conjuntament, perquè l'objectiu és un i prou. O sigui, el que lluita per un dret a l'habitatge, el dret a l'habitatge no és diferent que el que lluita per un dret a un treball. O sigui, ara comencen a créixer ja, per fi comencen a créixer, no sé qui, però allà baix sí comencen a haver-hi ja els primers moviments d'aturats, d'aturats, de majors de 50 anys, sobretot. Gent que se'l comença a organitzar per treballar des d'una situació que porten de temps i temps d'aturats i aturades i que volen fer alguna cosa de forma comuna. Els iaioflautes, què he dit dels iaioflautes, que me'ls estimo moltíssim, doncs aquests moviments doncs s'han d'anar integrant. Jo penso que arribarà, però s'han d'anar integrant. Hi ha iniciatives de desobediència, si aneu a la xarxa trobareu les oficines de desobediència econòmica. Les oficines de desobediència econòmica són ja espais que comencen a Barcelona, n'hi ha una, a alguns llocs de l'estat espanyol, si mireu a la xarxa trobareu, són espais que comencen a impulsar de forma activa una desobediència econòmica amb el sistema. ¿Vale? La creació de la renta, etcètera, etcètera. No només els objectors fiscals, que aquests ja fa més temps que treballen, que és reduir la teva declaració de renda el percentatge de despesa en armament. Això també s'està aplicant fa de temps. No, ara ja es dona un pas més i les oficines de desobediència econòmica introdueixen una nova fórmula, que ara no explicaré per no allargar-me, però la podeu veure ara que hi ha la declaració de la Hisenda, no? D'Hisenda. És interessant, mireu-ho. Oficines de desobediència econòmica. Bueno, és que com que no ho veieu aquí hi ha l'adreça, però bueno, si voleu després us la dono. A Barcelona hi ha la gent que està al carrer Sardenya 261 de la OD Barcelona, Oficina de Desobediència, a un local que es diu Àurea Social, ¿vale? Que també formen la cooperativa integral. Val? Tota aquesta gent, molt interessant, estan lluitant i estan oferint eines d'aquest tipus per qui vulgui enganxar-se. Val? Hem d'anar cap a una desobediència integral, que és el que deia abans. O sigui, no només, bueno, ja, com que soc objector fiscal, ja col·laboro amb la desobediència. Bueno, està molt bé. Però la desobediència ha de ser alguna cosa més, ha de ser alguna cosa que ha d'estar enllaçat amb una actitud en la societat de dir jo no estic d'acord amb aquest sistema i vull treballar de forma integral per ser un ciutadà desobedient, però no desobedient i me'n vaig a casa, però desobedient a la vegada construint aquesta alternativa nova. Exemples actuals. Ja. Ara, a part d'això del tema de la desobediència econòmica que s'està organitzant i que aquestes oficines, també hi ha moviment de desobediència, més encara més fort. Repassem. El 15M ja va ser un primer avís, va ser una primera experiència, que molta gent diu, bueno, el 15M on són els del 15M? No, el 15M hi són. No són al carrer, a mi també m'agradaria estar al carrer una altra vegada i poder fer l'arbre i parlar amb vosaltres aquí a la plaça de la ciutat, que això s'ha de recuperar, l'esperit aquest lliure, però sí que està en molts llocs el 15M. Barris, entitats, sectors, sabeu com s'han organitzat els sectors de l'ensenyament, el que se'n diu la marea groga, el sector sanitari, el sector
de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Vale. O sigui, hi ha tota una sèrie de sectors que estan molt organitzats i molt moguts. Això se'n diu, en aquests moments, la marea ciutadana. La marea, perquè comença a haver-hi moviments. Sí que és veritat que amb sectors determinats, però que ja us aviso, el dia 1 de juny s'està preparant, bueno, el dia 1 de juny és demà, el dia 2 de juny s'ha preparat, no volia dir s'està preparat, s'ha preparat un intent de trobar el carrer de les marees a nivell europeu. Va? Però bueno, no serà el primer, no serà el primer. O sigui, comencen a haver intents de les marees, aquests grups, unir-se i visibilitzar-se al carrer. S'està preparant també gent d'aquests espais, s'estan preparant per fer entre el 23 de juny i el 30 de juny, que és una setmana, el que se'n diu un plebiscit ciutadà, o sigui, sortir al carrer i votar, o sigui, participar en una votació. I aquí es vol arrossegar aquests sectors, serveis públics, educació, sanitat, habitatge, treball, dependència, serveis socials, tots aquests sectors més afectats per l'actual situació, i treure'ls al carrer del 23 al 30 de juny i fer el que se'n diu el plebiscit ciutadà, o sigui, anar obertament fer unes votacions en contra de tot les polítiques que ens estan portant a on estem. Una visibilització. No sé si us en recordeu que l'any 2000 ja va haver un intent d'aquests amb la... Jo hi vaig participar, que van haver unes urnes al carrer del tema del deute extern. No sé si algú, perquè ja parlo d'alguns anys, vam treure unes urnes de cartró i la gent anava a votar, i va ser un acte realment fantàstic. I després hi va haver el no a la guerra, si us en recordeu, el no a la guerra, quan la guerra d'Iraq i tot això, també es va a la plataforma Aturem la Guerra, vam treure al carrer unes urnes per votar en contra de la guerra d'Iraq. També va ser un acte d'aquest tipus. Ara s'està preparant aquest per unificar també tots aquests sectors que us estic dient. I bueno, ja crec que m'estic fent pesat, acabo amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, que aquesta és la meva estimada, i vull dir quatre coses. Jo col·laboro i estic en el col·lectiu jurídic de la plataforma a nivell estatal. I aleshores, només dic que la plataforma d'afectats per la hipoteca és un dels exemples de moviments socials de desobediència més importants que s'han hagut en aquest país, i que la història en parlarà moltíssim d'aquest moviment. Té una força increïble. Se va començar a Barcelona i s'ha anat extenent a la resta de l'estat espanyol, i ara hi ha multitud de plataformes exteses per tot l'estat espanyol. I va néixer d'un programa molt concret, que és l'habitatge. Però la gent que va promoure la plataforma d'afectats per la hipoteca no és que va néixer quan tu les hipoteques, és que estava lluitant ja fa temps pel tema del dret a l'habitatge. Ja lluitava a Barcelona, amb poca plataforma a Barcelona, que lluitava contra el moving immobiliari. Us en recordeu que hi va haver una època en què hi havia un moving immobiliari, sobretot a les zones urbanes, de les immobiliàries que volien fotre fora la gent per ocupar pisos, tirar-los a terra i fer-los de nous. Això es va estendre durant una època determinada molt en nuclis antics de grans capitals. A Barcelona hi havia molt moviment immobiliari, i ara llavors va començar aquest moviment per una vivenda digna, habitatge digne. Bueno, la plataforma d'afectats per la hipoteca és un moviment imparable. En aquests moments ha aconseguit treure l'opinió pública el problema de l'habitatge, ha aconseguit que un govern de Madrid, majoria absoluta del PP, acceptés una ILP que van signar 1.400.000 persones. Després se l'han carregada, se l'han passat pel forro, però és igual, la lluita continua. Ara us avanço que el col·lectiu d'advocats que estem a dintre de la plataforma d'afectats per la hipoteca estem preparant la següent patacada, que serà presentar
l'actuació de l'estat espanyol com a vulnerador dels drets humans en l'habitatge al Tribunal Internacional dels Drets Humans. A Estrasburg anirem. I això acompanyat del moviment social pertinent. Per tant, aquesta següent batalla ja s'està preparant. El que no pot passar és que quedi impune la situació que ha passat en aquest país. No? Bé, la plataforma, entre moltes altres coses, dic que, per exemple, ha paralitzat 680 desahucis de famílies que anaven a quedar-se sense habitatge. Bé, jo no vull estendre més perquè jo em conec i sóc imparable, per tant, prefereixo que parleu vosaltres i fem això una mica més a més. Si hi ha alguna cosa que no s'ha quedat clar o no és el que esperàveu, ara és l'hora de dir.